A quin model turístic ha d'aspirar Barcelona? Avui trobarem la resposta amb una xerrada del cicle Parlem de Turisme a Barcelona, organitzat per Barcelona Futur. Això serà a les 7 del vespre al Palau Macaya, però ara anem entrant a matèria perquè parlarem, tenim a l'altra banda del telèfon, el Gerard Esteve. Ell és president de l'associació Barcelona Futur. Senyor Esteve, què tal? Què tal? Molt bon dia. Per què són tan necessàries xerrades com, per exemple, la d'avui? Doncs, bàsicament, perquè s'ha constatat després de la pandèmia que tornem a estar amb nivells del 2019 i que, per tant, no només tenim els beneficis, sinó també els prejudicis de tota aquesta matèria. I, per tant, s'ha de donar resposta a una necessitat que la població marca com a prioritària. Quins són aquests prejudicis que ens comporta el turisme? Bàsicament és la convivència entre el turisme i les zones més turístiques de la ciutat i quin és el model que nosaltres implementem, no? De fet, fa un parell de setmanes vàrem fer un altre debat amb especialistes sobre les activitats il·legals del món del turisme i va quedar constatat que el principal problema és quina base de turisme volem, com hem de treballar tots els agents de la ciutat precisament per anar cap a un model que sigui beneficiós per tots, no? Il·legalitats vinculades al turisme, com per exemple pisos turístics, no? Pisos turístics, estem parlant de transports il·legals, estem parlant de guies il·legals, estem parlant de tota una sèrie d'activitat a l'entorn, venda ambulant il·legal en els carrers, estem parlant de tot un tipus d'il·legalitats a l'entorn d'aquesta matèria que s'ha de donar resposta. I, de fet, una de les conclusions que tots els experts van arribar és que hi ha d'haver-hi una estratègia conjunta, liderada, òbviament, per l'Ajuntament de Barcelona, però que vagi en la línia de tenir més qualitat de turisme i no tant quantitat. Això va ser en la darrera xerrada, la d'avui. Voleu replantejar el model turístic. Quin és el model turístic que tenim a dia d'avui a Barcelona i quin és l'ideal? Cap on hem d'anar? Bé, bàsicament el que apuntava són les línies de treball, no? És a dir, com podem fer que el turisme que vingui aquí sigui respectuós, sigui de qualitat, aporti recursos econòmics a la població, generi oportunitats de llocs de treball de qualitat. Com es pot aconseguir això? Això només passa amb una estratègia conjunta, insisteixo, de pujar el nivell i no d'anar a buscar la quantitat, no? És a dir, jo crec que és evident que tothom pot entendre que si ens fem referents com a turisme de despedida de solters, doncs aquest és un turisme que no és beneficiós per la població. En canvi, sí que un turisme de negocis o un turisme amb més capacitat econòmica i adquisitiva dels que venen, doncs és evident que té molts més beneficis, tant en els llocs de treball, tant en tota l'activitat que hi ha a l'entorn d'aquesta matèria, que és tan important i que és un tant per cent molt important del PIB de la ciutat. I quines són aquestes estratègies que s'haurien de seguir per aconseguir aquest turisme, diguem-li, de qualitat? Aquestes són les que desvelarem a la jornada que farem avui al Palau Macaya amb els màxims responsables de turisme de la societat civil de Barcelona. Qui participarà en aquesta taula? Aquí tenim, per una banda, el president de Barcelona Turisme, que forma part també del Consell Directiu de Barcelona Futur. Tindrem també el president de Barcelona Oberta, que és tots els comerciants de la part del centre, i després especialistes, diguem-ne, en matèria de turisme de les universitats. És una xerrada oberta i podem participar com a públic i podem assistir? Sí, això està obert i, a més, tindrem, diguem-ne, en directe també a través d'internet perquè es pugui fer el seguiment a través de la pàgina web barcelonafutur.cat i allà hi ha l'enllaç i es podrà seguir tot en directe per a aquells que tinguin aquesta preocupació. M'imagino que també us agradaria que tingués una repercussió cap a la part política, no? Una transcendència. Einstein deia que si fem sempre el mateix, obtindrem sempre el mateix resultat. I, per tant, per obtenir resultats diferents hem de fer coses diferents, no? I en aquest sentit, ara han passat ja molts anys des que hi ha aquest discurs instal·lat a la ciutat en contra del turisme, que ja ha sigut, diguem-ne, inclús des d'un punt de vista més institucional, no? Que tothom s'ha queixat de la santificació, inclús declaracions, diguem-ne, de responsables polítics que han anat en aquesta línia de criminalitzar en part
aquest sector, però insisteixo, com deia Einstein, si fem sempre el mateix, doncs tindrem sempre el mateix resultat. I per tant, si volem tenir un resultat diferent, que ha de ser llocs de qualitat de treball, turisme de qualitat que aporti realment aquest valor, doncs s'han de fer coses diferents. I per això requerim propostes, i aquestes propostes no poden anar només de la mà del sector associatiu o privat, sinó que han d'anar acompanyades també de l'administració pública, en aquest sentit, clar, el consistori de l'Ajuntament de Barcelona. Està claríssim. Senyor Esteve, moltíssimes gràcies. Interessantíssima la xerrada d'avui, com repensar un nou model turístic. Gerard Esteve, president de l'Associació Barcelona Futur. Moltíssimes gràcies i bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Vagi bé.